Per Camp Buc, fer país és contribuir o viure experiències locals, ajudant al final al territori. Col·laborem amb Fem País perquè entenem que té uns valors molt similars als nostres, defensant la cultura, les tradicions, el benestar del país. A Camp Buc oferim al final que gent pugui trobar natura, benestar, inclús molta gent que ve de ciutat escapar una mica de l'estrès de la ciutat, però alhora donar a conèixer una forma de vida, no, de camp, amb les comoditats del segle XXI, però cuidant cos, ment i en definitiva que trobin pau i connectin. I aquí a Camp Buc, per exemple, ens ho fem tots nosaltres, no? A l'hort, fem les marmelades, fem les cerveses. El que més m'ha agradat de tot és que cuiden al més mínim detall. Personalitzen molt cada persona que ve aquí i estan pendents tota l'estona. És molt agradable, desconnectes del tot. És una d'aquelles experiències que jo crec que qui la provi se'n recordarà, la recomano.